de petit el meu pare era comporter a dalt al Negre i anava a passar 15 dies a l'estiu a dalt amb ell, o sigui, amb les casetes dels refugis d'hidroelèctrica, al mateix Negre. I tinc records d'infantesa, de les truites, de les granotes que hi havia al costat del llac, tot respirava natura, però no es veia com un atractiu turístic de primer ordre. Després em va tocar viure la realitat de l'ampliació, on semblava que es volia donar veu al territori. Els alcaldes van fer un front comú, que això també era important en totes les comarques, i vam iniciar el procés de negociació per marcar els límits de la zona perifèrica. Semblava que hi havia una bona voluntat de que realment amb el temps es demanés no que s'acotés una ampliació, sinó que es demanés que el parc fos encara més, perquè podia millorar les condicions de vida del país, del territori. Bueno, jo crec que és una oportunitat perduda perquè la realitat des d'aquells temps ara no ha evolucionat. El territori té unes joies, uns diamants, tant culturals com naturals, i aquests diamants resulta que ara els tindrien que polir, en aquest cas, des de l'administració, que és la Generalitat. És fàcil dir que tota la culpa la tenen els altres, com Madrid en roba i tot això, però no hi ha un model de país autèntic per dir tenim uns referents, tenim uns diamants i els tenim que polir i tenim que mirar que el Pirineu sigui el cor d'Europa.